Veus els ulls del teu pare i ja no són els seus. Ja són una altra cosa. Un riu ben lluny de tu. Com si hi hagués un incendi darrere d'un espill, el teu pare et mira i tu no el pots mirar. Veus les mans del teu pare i els seus dits et fan por, com ratolins que fugen desesperats de l'aigua. Veus el cos del teu pare i on és la seva força? On són aquells braços com mapes en relleu? Aquells camins de terra entre camps d'arròs verd? Jo he nascut d'aquest cos que no pot treballar? D'aquesta calavera que tant va treballar? Ara veus el teu pare i no saps si ets fill seu, i et tornes tan petit com el foc que li queda, i t'apagues, fill del vent.